És estrany. Tinc el cap ple d'imatges i sons, sensacions aquàtiques i estel·lars. M'encanta que et deixis anar. És com si el nostre món fos un altre. Eco. Explica'm tu què és el sol. El sol. Explica'm què és la lluna. La lluna. I per què el Pere plora amb desconsol? Perquè en sa vida no ha tingut fortuna. I les muntanyes què són? I els estels? No són més que els estels. I les muntanyes. I aquestes canyes? I aquestes arrels? No són més que això. Arrels i canyes. I aquesta taula? I aquest balancí? I aquestes mans que fan l'ombra xinesa? I el món? I l'home? Heus aquí l'última forma de la saviesa. Mira't a fons, afirma sempre el que és i aprèn, ensenya, que no pots fer res més. Ho veus? L'última forma de saviesa és el seny. No diu això. L'última forma de saviesa és la màgia d'afirmar sempre el que és. Això és màgia? Com ho saps? Perquè sé la paraula màgica. Però la paraula no era pensabrossaments? Hi ha una altra paraula... És més aviat una imatge poètica. Vinga, va, digue-me-la. Estàs preparada? Ara sí. Estàs llesta? Ara sí.